El bosc és l'indret preferit de la Nia, la Mel i Anton perquè hi troben allò que més els agrada. Ocells, flors, insectes, arbres, corriols... Hi ha tantes meravelles que és fàcil perdre el nord. Però què és això? Ei, aneu amb compte! M'heu trepitjat els peus. Caram, quins peus més grans! I quines cames més llargues! Aquest deu ser... Sóc el gegant del pi. Estic fent camí cap a la ciutat, que avui és dia de mercat. Que em voleu acompanyar? Quina bona pensada que ha tingut el gegant del pi. Som-hi, va! Pugeu a la meva mà que us portaré cap a la ciutat. Viatjant amb ell, el camí serà més divertit i la Nia, la Mel i Anton seran a la ciutat en un tres i no res. Ja hem arribat. Gaudiu de la ciutat. Espero trobar-vos ben aviat. Quin viatge tan emocionant. Adéu-siau, gegant del pi!